El Centre Jujol Can Negre ens convida a un viatge al passat per descobrir Vic Comicià, Sant Joan d'Espí en l'època romana. El Centre Mercè Rodoreda, escenari d'una nova edició de l'exposició de bolets de Sant Joan d'Espí. Com és tradició, el Centre Cultural Andaluz Vicente Aleixandre va celebrar l'aniversari amb un festival ple de música i ball. Un nou espai de joc i d'experimentació. Els diumenges, al Parc de la Fontsanta instal·la una jugateca per tota la família. Una gran festa plena d'activitats a la plaça del Sol Solet ha donat la benvinguda a la tardor. Els romans van estar a Sant Joan d'Espí des del segle I abans de Crist fins al segle IV de la nostra era. Van ser 5 segles que van deixar una manera de viure que s'ha pogut reconstruir a través de textos i dels jaciments romans que s'han trobat a la ciutat. Aquesta rica història és la que podem recuperar i conèixer a través de la mostra Vic Comicià, Sant Joan d'Espí en època romana. Per entendre com eren d'importants aquests avantpassats, l'edifici modernista de Can Negre s'ha transformat. Una de les sales s'ha decorat com una domus, una casa romana, i acull una vintena de peces recuperades dels jaciments del carrer del Bon Viatge, el carrer del Ferrocarril, la zona de les Begudes i a Torreblanca. Doncs les peces que hi ha sobretot ens parlen de com era una domus romana a Sant Joan d'Espí, des del que seria la construcció i l'ús de les peces quotidianes d'aquesta família de la Minesis Natalis a Sant Joan d'Espí. Des dels jocs, l'escriptura, estris de medicina... Joies que es conserven habitualment al MNAC, al Museu de Gavà, al Magatzem Arqueològic de la Generalitat, i que ara, per primer cop, les podrem veure a Sant Joan d'Espí. A més, també hi ha una de les peces, podem dir, estrella de l'exposició, que és un esquellot que es va trobar aquí, a Sant Joan d'Espí, i que, tant com per conservació com per la seva grandària, podem dir que és una peça excepcional, sobretot en l'àmbit català. Era una zona més pantanosa, era una zona amb llacunes, amb pastures importants, i era una zona on la ramaderia seria molt important, i testimoni d'aquesta importància de la ramaderia és aquest escallot. En una segona sala, a través de plafons explicatius molt il·lustratius, el visitant pot conèixer els detalls històrics d'aquella villa romana que rebia el nom de Vic Comicià, així de com era tota aquesta zona de la part baixa del Baix Llobregat quan els romans habitaven aquestes terres. La tardor és època de bolets. Cada cop hi ha més afició per aquests fongs, cosa que ja fa uns quants anys va motivar l'organització d'una exposició per part de l'Associació Micològica El Bolet de Sant Joan d'Espí. I aquest any de nou, la Sala Camèlies del Centre Mercè Rodoreda s'ha tornat a omplir d'una gran varietat de bolets durant els dies 25 i 26 d'octubre. El que volem amb això és difondre una mica el coneixement del bolet, que la gent sàpiga la quantitat d'espècies que hi ha i, sobretot, i el més principal, quines són aquelles espècies més perilloses. No? Cada any són diferents, perquè el bolet és un ésser capritxós i en funció de la humitat, de la temperatura, es desenvolupa un tipus de bolet o un altre. Depèn de la zona on anem a buscar, també la varietat pot ser diferent. I cada any, mínim de 10, 12, 14 espècies noves sempre acabem tenint, no? A banda de poder veure el bolet i conèixer els seus noms i característiques, l'exposició es va completar amb un taller infantil, una xerrada micològica i fins i tot la possibilitat de fer-ne un tast. La mostra del bolet de Sant Joan d'Espí ha estat un any més una cita imprescindible per als seus aficionats. Una de les cites tradicionals del mes d'octubre a Sant Joan d'Espí és el Festival de Música i Dansa que cada any organitza el Centre Cultural Vicente Aleixandre per celebrar el seu aniversari. Dissabte, 25 de novembre, el Cante i el Baile va tornar a omplir l'escenari de l'Auditori Miquel Martí i Pol per commemorar que ja són 28 anys potenciant la cultura andalusa. Bueno, para nosotros siempre muy, muy bonita y esperada, porque siempre traemos a alguien que venga a cantar un poquito, además de todos los cuadros de baile que tenemos en la entidad.
Como sabéis ya más o menos, son más de 100 niñas las que están bailando. Un invitado, sí, Diego Benjumea. Diego Benjumea es muy conocido porque hace de jurado en el programa de, se llama Copla, de la Junta de Andalucía, allí en Sevilla, del Canal Sur. Pues muy bien, es una academia que es muy familiar y toda la gente que viene nos conocemos todos y me parece perfecto que hagan tantas actuaciones porque así nosotras nos podemos exhibir más. Es muy bonito, o sea, a mí me motiva mucho. También muy bonito, mucho compañerismo y como me encanta bailar, pues me encanta en estos momentos. La celebració de l'aniversari es va tancar l'endemà quan els membres simpatitzants de l'entitat es van aplegar en un sopar de germanor per agafar forces per seguir treballant un any més. Promoure els valors del Parc de la Fontsanta, oferir un espai de joc i experimentació en família i ser un punt d'informació de la xarxa de parcs metropolitans són els objectius de la nova Jugateca Ambiental que el 19 d'octubre es va posar en marxa aquest gran pulmó verd de la ciutat. Pensem que també hi ha uns valors ambientals que són interessants però que són molt desconeguts per la gent. Llavors hi ha doncs, una població d'ocells que pot ser força interessant. Tenim col·locades caixes nius. Els ratpenats, per exemple, pel parc també són un altre element interessant. Llavors, la idea és posar tot això en valor i que la gent sàpiga que a part de venir en bicicleta, que està molt bé, o de venir una estona a passejar, doncs també té un altre recurs per utilitzar i que els diumenges al matí pot fer-ho servir. Ocell. Ens han estat explicant un conte d'ocells i ens han estat explicant un conte del paper. El paper. Com a família jo crec que és una iniciativa boníssima, ¿vale? És una iniciativa que faltava al parc, ¿vale? Perquè el parc de la Fontsanta dona molt de sí. Vale, i li faltava una oferta educativa com aquesta. Hem vingut a passejar el gos i amb els nanos a donar una volta i hem vist que estava a la jugoteca que està aquí, li hem preguntat i ens han donat un programa per fins al desembre i tal. Hi ha molts jocs, està molt xulo. Bruno, ens han explicat un conte d'ocells, sí. I hem après alguns noms. Bruno, d'ocells? Una bona manera de treure un més gran profit a la nostra propera visita al Parc de la Fontsanta, un gran espai verd al vell mig de la ciutat. L'Associació de Veïns i Veïnes de l'Eixample ha estat l'organitzadora d'una gran festa al carrer amb motiu de l'arribada de la tardor. Com a prèvia, dissabte 25 a la nit hi va haver un concert jove, tot i que diumenge 26 va ser el dia fort. La plaça del Solsolet es va omplir durant tot el dia d'activitats ben variades. Un mercat menut, un altre mercat d'intercanvi de segona mà, tas de vins, futbol de botons, una castanyada, així com divertides activitats infantils, tot, a més, amenitzat pel ritme d'una batucada, l'actuació de dansa d'espí i una ballada de country. I el deia és fer tota una sèrie d'activitats que ens portin els veïns, vull dir, per anar-nos a conèixer una mica, i molt enfocada cara als nens, que és el que tenim més en el barri, des de que bueno, fa 14 anys que més o menys que funciona el barri aquest, i llavors per les activitats, per això tenim l'inflable, ja tenim també ara en principi el country, després vindrà dansa d'espí a base de balls i tal, doncs per portar. I aquest any hem iniciat, hem començat el tema de la batucada també perquè atregui el públic cap aquí. Mira, vaig quedar-me sense feines, es va acabar l'atur també, i com que he estat sempre una noia col·leccionista des de que era molt joveneta i tinc moltes coses a casa, doncs vaig decidir posar-me a treure'm coses que tinc i que poden agradar a altres persones. Hemos traído ropa, bueno, chaqueta, jerseys, pantalones, también hay libros, zapatos. Antes de darlo o tirarlo y no ganar nada, sí que me sale a cuenta. Y lo vendemos entre unos 2-5 euros. La festa de la tardor de nou va ser un bon reclam per als veïns i veïnes del barri i de la resta de la ciutat.